Avui, 8 de març, el calendari ens recorda que és un dia de rememorar, de reivindicar aquesta memòria a les dones que durant molts anys han treballat per aconseguir l'equitat. Aquestes dones que han treballat per aconseguir justícia social, la igualtat justa entre homes i dones. Tenim molt de camí encara a fer. Sabem que la discriminació, que la no presència de les dones a llocs de decisions polítiques, empresarials, etc., és un greuge encara molt gran. La nostra obligació és treballar en aquesta direcció, en aquesta direcció d'equiparar i de buscar aquesta justícia social, i aquest és el nostre camí. Vull remitir-me a l'any 1979. Un 18 d'octubre d'aquest any, del 1979, sent jo una incipient adolescent, una imatge d'una primera plana d'un periòdic me va captivar. Era la imatge d'unes mans rudes, arrugades, anguloses, treballades. I vaig estar observant-les durant molt de temps. Aquelles mans eren les mans que havien tornat la dignitat a moltes persones despreciades, que havien portat moltes vides a aquest món, que havien acaronat a les persones despreciades per la societat. Eren les mans de Teresa de Calcuta. Eren unes mans que simbolitzaven la fortalesa, la determinació i l'esperit inquiet d'aquesta dona. Són unes mans que m'han acompanyat en el transcurs de tota la meva vida. I són unes mans que simbolitzen la fortalesa i l'esperit valent, inquiet, de la dona deltaica, de les dones del Delta. Jo personalment tinc molta satisfacció de formar part i de treballar conjuntament en moltes dones del nostre municipi en el Consell Municipal de Dones. Aquest Consell Municipal, que va ser un dels nostres compromisos com a govern de Deltebre, aglutina a persones, a dones, de moltes ideologies, de diferents associacions, de diferents partits polítics, del món rural. També, per petició d'elles mateixes, formen part els diferents espais educatius, centres educatius del nostre municipi, perquè hem d'anar juntament en els petits, en la gent jove, per a crear una millor societat, una societat equitativa, igualitària entre homes i dones. Va ser en una de les reunions del Consell que vam decidir ficar veu a l'esperit fort de les dones del Delta. I van ser elles que van pensar en tres dones que els pròxims minuts descobrireu. Són tres dones que aglutinen este tarannà del taic, esta fortalesa, este compromís, este anar contracorrent moltes vegades, contra el vent de dalt que mos assota cada dia. Era molt fàcil rememorar un dia com el d'avui, parlant de lo que tots ja sabem, de lo que hem aconseguit i de lo que mos fa falta encara per aconseguir justícia social i equitat entre homes i dones. Però a la vegada hi havia dos temes que malauradament són de plena actualitat. És una pandèmia que ens va sorprendre sense que ningú l'esperéssim, un enemic invisible que mos ha modificat i mos ha canviat la vida a tots i a totes. El Covid-19. Hi ha un altre tema que també amenaça la nostra existència personal, individual i col·lectiu, que és la regressió del Delta que tant estimem tots i totes. Aquests dos temes volíem també fusionar-los en aquesta reivindicació com a dones i volíem tractar-lo en veu de dona. I també vam voler incloure a les criatures, als petits del nostre poble, xiquets i xiquetes, perquè ens diguessin què pensen, com estimen en este Delta. I també alumnes de l'institut que ens plasmarien les seves idees, les seves experiències vitals referent a aquest canvi de vida que tots i totes hem tingut que sofrir en les nostres pròpies cars. En aquest esperit solidari, amb il·lusió, amb perspectiva de futur,
hi ha cohesió entre tots i totes. Des de la diversitat, des d'idees diferents, però només en un objectiu comú, que és la nostra obligació per a millorar la societat. Sé que cada vegada es fa més petit degut a la falta de sediments i el canvi climàtic. I per les noves pluges que estan apareixent, que allò antes el que passa és que la mar està agarrant més força i s'ho està menjant cada vegada més ràpid. Jo trobo que el que aprenem d'aquesta crisi sanitària és estar en la família i passar més temps en la família. Jo, en el meu cas, que sóc jove, principalment complint totes les restriccions, no? Adaptant-nos a lo que mos diuen que hem de fer per a contribuir a que tot millore, crec que hem de respectar les restriccions que mos fiquen. Fa 5 anys vaig veure un documental que vam fer, crec que a TV3, sobre la regressió del Delta i em vaig donar compte del que estava passant. I va ser fa poc, amb el temporal Gloria, que va ser que em vaig donar compte que la cosa anava en sèrio. Mos deixa una mica a tindre consciència de que no només està passant això, que podem vindre moltes més coses i que hem d'estar sobretot preparats i mirar davant. Primer que res, dir que és un honor per a mi que el Consell de Dones del meu poble hagi pensat en mi per a exposar durant el dia del Dia Internacional de les Dones, dins dels actes que convoca l'Ajuntament, el meu pensar sobre dos temes que ens han afectat durant aquest passat any, que són la regressió del nostre Delta i la pandèmia que estem vivint. En quant a la regressió, penso i sento que és una pèrdua, i una pèrdua a molts nivells. Una pèrdua d'un paisatge que veiem com s'està fonent, una pèrdua d'una relació en aquest entorn natural tan bonic que tenim, una pèrdua d'una manera o d'un mode de viure que, en definitiva, és el sustentament de les nostres famílies, és a dir, és una pèrdua econòmica, també una pèrdua social, perquè nosaltres ens relacionem entre nosaltres, en les nostres famílies, en el nostre veïnat, en el nostre poble, en els altres pobles del Delta, és una pèrdua social també. És a dir, que és una pèrdua que si t'ho pares a pensar i ho reflexiones, és una pèrdua de la vida pròpia, no? És aquella pèrdua que, com si volgués oblidar els cants i els xistes que explicaven la gent per aguantar la vida i el treball en aquests arrossals, no? Aquella vida tan dura que van portar unes dones que abans que nosaltres van passar hores per a fer este Delta Gran i que, a part de treballar en la duresa d'esta terra, el que feien era portar una família avant, portar una casa avant, tenir cura de la criança dels fills, tenir cura de la gent gran, de la família, passar gana, passar fred, patir malalties, però elles, aquestes dones, sempre avant. Penso en aquesta noblesa de valor que tenien per a poder afrontar este dia a dia, no? Este dia a dia que en el seu temps era molt dur. I imposiciono i penso, si elles estiguessin ara aquí, en aquest moment de regressió del Delta, què farien elles, no? Com prendrien part en aquest conflicte que tenim aquí a les Terres de l'Ebre, aquí al nostre Delta? I immediatament ve un pensament, no? I sento que elles són jo i que jo sóc elles. És a dir, que elles estan en totes nosaltres, perquè quan elles estaven aquí, el que feien era projectar el futur del Delta que ara vivim nosaltres. I nosaltres, que ara estem aquí, el que hem de fer és continuar el futur per elles, però sobretot per la gent que tenim detrás, per la gent que ha de viure al nostre Delta.
era aquesta la reflexió que volia compartir amb altres. En quant a pandèmia, ha sigut una sostobada molt forta d'aquest any, no? Una sostobada que per a mi també significa regressió. Una regressió més a nivell personal, una regressió que estem plantejant-nos a nivell individual cadascuna de les persones que l'estem vivint. I tot això me porta a reflexionar sobre els canvis en quant al nucli familiar que s'han anat generant a partir de la segona meitat del segle XX, no? És a dir, la convivència familiar ha anat canviant i les relacions familiars s'han anat distanciant, i en aquests moments que es fiquen damunt les cordes aquesta convivència familiar i aquests lligams familiars i socials, doncs patim aquestes conseqüències. Per a mi, la pandèmia que hem viscut el 2020 i que continuem vivint, significa soledat, significa aïllament i significa temor. És una fragilitat que ara per ara no podem avaluar perquè encara l'estem vivint i que haurà de passar, jo penso que un període llarg de temps per a que poguéssim donar-me un compte de l'abast que té. Sigui com sigui, tant la regressió del nostre delta com la vivència d'aquesta pandèmia són de situacions de fragilitat. I dues situacions de fragilitat que estan clamant que hi hagi un moviment i que hi hagi una unitat social per a poder combatre i per a poder seguir endavant. Espero que les dones, dins del segle XXI, no haguéssim de reclamar el nostre protagonisme en aquests fets, no? en canviar i en revertir aquestes fragilitats. Entre aquestes dues fragilitats, entre la del Delta i la situació pandèmica, vos desitjo i vos encoratjo a que tinguésseu un bon dia de les dones treballadores. Soc Elisabet Casanova Costes, fa 42 anys que vaig néixer aquí, al Delta de l'Ebre, i la sang que corre per les meues venes és aigua de mar. Soc patrona litoral de la Marina Mercant, soc patrona costera polivalenta, soc capitana de iots, soc mecànica naval de segona classe i sempre me presentaré com a Ari la pescadora. Unes paraules molt repetitives per part meua, però és que vull donar encís en aquestes paraules perquè aquesta societat en la qual vivim pareix que no els acaba d'entrar. Vaig estar pescant 15 anys professionalment en l'embarcació familiar, en l'embarcació del meu pare, i per una sèrie de circumstàncies familiars vaig haver d'abandonar. Quan treballes en una empresa familiar, la paraula masclisme no existeix, perquè demostres més que suficient que sí que ho pots fer. Després d'aquests 15 anys vaig haver d'abandonar el sector de la pesca i vaig haver de passar al passatge. Pareixia que sí que podria ser diferent, però no ho va ser així. Me vaig continuar en la mateixa història. O sigui, 23 anys sent patrona, 15 anys dedicant-me a la pesca, 3 anys a una empresa de passatge, fins al punt que he tingut que muntar-me la meva pròpia empresa. I ara ja fa 5 anys que tinc la meva pròpia empresa. No ho sé, penso que tenint la titulació que tinc, que si mos parem a pensar una miqueta, és molt superior a tot això que nosaltres tenim aquí. Estant més que preparada físicament, perquè penso que en acabat d'estar 15 anys pescant ho he pogut demostrar, que físicament també estic preparada. No me l'han donat aquesta oportunitat, però jo penso que 15, 3 i 5 anys, aquests 23 anys estant en aquest sector, me penso que ho he pogut més que demostrar, que encara que sigui una dona, he pogut arribar. En aquests 23 anys, he tingut un accident al mar, que m'he partit el fetge, porto 4 tornillos a l'esquena per una hèrnia discal i ara encara no fa un any que m'han operat del cor. Tot i això, no me les acabaran, no me les llevaran, aquestes ganes.
de continuar lluitant per aquesta gran passió que tinc, que és la meva mar. Serà difícil, molt difícil, però jo penso que sí que ho aconseguirem. Entre tots hem d'aconseguir canviar aquest sector. Si ara tornem 23 anys atrás, del temps que fa que sóc patrona, i me feia que pensar en les històries que m'han contat uns iaios, recordo com ells me diuen que el faro que tenim aquí detrás, el que està substituint el famós far de Buda, s'anomena el far de Cap Tortosa. Uns iaios m'explicaven històries de com ells arribaven a caminant en este faro. Jo tots els dies, quan veig este faro, que està dins l'aigua, per cert, l'únic que tenim dins l'aigua a tota la península Ibèrica, on hem d'orgullir d'este faro, pensar que ells me diuen que anaven caminant en este faro i que ara està tot completament inundat d'aigua, me fico trista, ¿vale? Trista de veure com estem desapareixent. ¿Vale? És més, jo he estat pescant per damunt de la carretera que anaven munts i aigües caminant. Un dia me'n recordo que estàvem pescant i dins de la corona, estàvem arrastrant i dins de la corona ens va sortir una pedra de la carretera que anaven munts i aigües caminant. I ara és tota aigua, ¿vale? És tota aigua. I jo estic navegant per dalt d'esta carretera. Passar per un lloc on te veus que el GPS m'està indicant que és terra i jo estic navegant per dalt d'esta terra. Ens està menjant la mar. ¿Vale? Veure això en este temps me fa ficar trista. ¿Vale? 23 anys dedicant-me al mar i ja he vist veure jo en els meus ulls menjar-se aproximadament uns 2 quilòmetres de terra. Molt trista me fico de veure tot això, la veritat. Per acabar esta gravació, no sé, voldria fer èmfasis a dues coses, no? En el tema masclisme, penso que si jo he arribat al puesto que he arribat, vosaltres, dones, podreu arribar, ¿vale? No és tan difícil. En una miqueta de ganes, ¿vale? Se pot arribar en tot això. Hi haurà un moment que sí que podrem en tot això, ¿vale? Si només que canviéssim una miqueta aquesta societat, podrem arribar. I en el tema de la regressió, penso que encara que ningú faci res pel nostre delta, aquí baix al delta sempre trobaran a persones, a gent, valentes, fortes, lluitadores i amb ganes de fer coses i d'intentar lluitar per a poder preservar, conservar i defensar el nostre estimat delta. La Covid no solament ha estat una important crisi sanitària, sinó que també ha posat de manifest la precarietat social i laboral. L'Observatori per la Igualtat de Gènere, que és un òrgan adscrit a l'Institut Català de les Dones, estudia l'impacte de la Covid en la diversitat de gènere i ho plasma en xifres. I una vegada més queda constant la diferència de la percepció i la salut entre homes i dones. Si mirem en xifres totals, qui va fer la contenció de la pandèmia amb la primera onada, qui va sortir al carrer, tenim que un 80% eren dones amb el sector sanitari i farmacèutic. Què va passar? Que això va exposar a la dona el virus més que l'home. Si parlem d'exposició al virus, trobem que un 52% de dones es van contagiar vers els homes. I si ho mirem amb xifres totals a Catalunya, per cada 1.000 habitants tenim 250 dones per 215 homes, o sigui, una diferència de 35 punts. I si ho mirem per regions sanitàries, aquí a les Terres de l'Ebre, el marge s'amplia en 38. Més dones que homes. Si parlem de decessos, la mortalitat de dones supera a la mortalitat d'homes. Si mirem un estudi que és en percepció subjectiva de la salut, trobem que els homes tenen millor percepció de salut que les dones.
Però quan parlem en termes de salut mental, que de fet és un tema que ara doncs tot just s'està començant a abordar i més endavant ja veurem les conseqüències, les dones manifesten més por, més angoixa, més intranquil·litat, més indefensió i més melancolia durant la pandèmia i encara s'està manifestant. I bé, i què va passar més dintre de les cases? Un fet que no es va tenir en compte. No es va tenir en compte que, bé, la pandèmia era evident que per aturar el virus que viatgés amb aquestes velocitats vertiginoses era evident que ens teníem que quedar a casa, teníem que frenar la dispersió del virus. I què va comportar això? Que les dones en situació de vulnerabilitat, de violència masclista, es veiessin obligades a conviure amb la parella. Tots sabem que la parella, en la majoria dels casos, és la persona agressora. La majoria de dones que han patit un feminicidi han estat a mans de les seves parelles o exparelles. Per tant, aquesta situació de confinament deixava les dones en una situació encara més de vulnerabilitat. En xifres absolutes, el telèfon 900-900-120, que és el telèfon d'atenció a la violència masclista, els primers 6 mesos, a partir de la que va començar el confinament fins al setembre, va rebre més trucades, bé, el doble de trucades, que l'any anterior. Si dividim per setmanes, bé, per períodes, el major nombre de trucades va ser des del 6 de juny fins al juliol, quan va ser tota la part del desconfinament. I, curiosament, les Terres de l'Ebre va ser el municipi, la regió sanitària de tota Catalunya que va rebre més trucades, amb un total de 44. O sigui, són xifres a tindre-les en compte, són xifres a estudiar-les. Si tenim en compte que amb tots els anys transcorreguts des dels primers incidents arran del món, podem observar el desenvolupament tecnològic, el desenvolupament social, tots els avenços que hem tingut laborals no han estat proporcionats amb homes i dones. O sigui, no ha estat per a res directament proporcional tot l'avenç en tecnologia, en desenvolupament de la societat, envers els drets de les dones, que per a res estan equiparats amb una igualtat d'homes i dones, que és per això que avui no podem celebrar res una vegada més. Possiblement, espero que en un futur no molt llunyà, ens puguem ajuntar amb aquesta plaça a realment celebrar el Dia de les Dones, celebrar que la bretxa social entre homes i dones realment ha desaparegut. Perquè de la mateixa manera que un sí és sí, un no és un no. Bé, després de veure aquestes imatges que sintetitzen aquesta força de la dona del Delta, vull passar la paraula a una dona que des de ja fa molts anys ha estat treballant i lluitant per aconseguir aquesta equitat, aquesta igualtat justa entre homes i dones. Ella és Rosa Queralt, la doctora Rosa Queralt, que és una persona que ha sigut l'artífex de la creació del Consell Municipal de Dones. Ella és la que ha estat treballant intensament en la creació d'aquest pla que engloba més de 200 accions consensuades entre totes les integrants del Consell de Dones, Consell Municipal de Dones, i que en plaços ja estem executant. Quan vulgui, Rosa, et passo la paraula. Hola, soc Rosa Queralt Casanova, delegada del Consell Municipal de Dones de Deltebre. Us explicaré què és un Consell de Dones. La finalitat d'un Consell de Dones és treballar per aconseguir una societat més igualitària, més equitativa, més justa i més solidària. Per a poder arribar a assolir aquesta finalitat, se necessiten moltes mans i molts de caps, perquè vol dir que s'ha de treballar moltíssim. Per això, un Consell de Dones és un òrgan de participació comunitària. En un estat democràtic,
no val només d'estar cada 4 anys posant el vot en una urna. També s'ha de comprometre, s'ha d'estar alerta, s'ha de seguir, s'ha de fer un seguiment del que fan els nostres governants i també se'ns ha d'ajudar a que puguem assolir els objectius que s'han marcat per fer un poble millor. Un Consell de Dones és també un òrgan de consulta i d'assessorament. L'interès del Consell és conèixer les necessitats i els problemes de les dones del nostre poble per després intentar cobrir aquestes necessitats i solventar els teus problemes de la millor manera possible. Un Consell de Dones, el nostre Consell, està format per l'alcalde Lluís Soler Panicello, per la regidora d'Igualtat i Gènere, Anna Jiménez Uribe, per 2 representants de cada col·lectiu de dones del nostre poble, per una representant de tots els centres docents i una representant de tots els partits polítics que estan al consistori. L'any passat vam estar debatent el fet de que al nostre poble no hi ha carrers en noms de dona, hi ha només molt poquets. La voluntat política del govern municipal va ser dedicar una plaça per a totes les dones de Deltebre. Enguany hem redactat un manifest del 8 de març. Ho hem fet seguint les directrius de l'Institut Català de les Dones, de la xarxa feminista i també de les feministes del 8 de març de les Terres de l'Ebre. Però bàsicament i fonamentalment, aquest manifest està fet de les paraules i els sentiments de totes les dones que formem el Consell Municipal de Dones. I la companya Cristina Iglesias ara us llegirà. Que tingueu una bona jornada del 8 de març. Recordeu que el 8 de març són tots els dies de l'any i llarga vida a les dones que lluiten i llarga vida al nostre Delta. Moltes gràcies, Rosa. Ara llegiré el manifest del dia 8 de març. El Consell Municipal de Dones, format per representants de totes les entitats de dones, de tots els centres docents i dels partits polítics de Deltebre, vol manifestar que, tot i que aquest any la pandèmia de la Covid-19 no ens permet visibilitzar-nos juntes i multitudinàries per fer sentir la nostra veu, reivindicant que, com a persones humanes que som, tenim drets, malgrat confinaments i semiconfinaments, la nostra veu no s'ha apagat i expressem el nostre desig de construir una societat digna, fora del sistema patriarcal, del sistema capitalista i colonial que ens relega a ciutadanes de segona classe. Cada 8 de març celebrem l'aliança entre dones per defensar els nostres drets conquistats. Ens precedeix una llarga genealogia de dones activistes que des de diversos àmbits han treballat per a la transformació social. Dones que entenem el feminisme com el moviment que s'edifica a partir del principi d'igualtat de tota ciutadania. Dones i homes som lliures i igual en drets i deures. Un feminisme que es fonamenta en la justícia i que lluita per desemmascarar les desigualtats socials, polítiques, econòmiques i jurídiques que pateixen les dones en la nostra societat, desmuntant certeses fruit dels estereotips de rols de gènere. La sororitat és la nostra arma, és l'acció multitudinària la que ens permet seguir avançant. La data del 8 de març és nostra, és internacional i és reivindicativa. Nosaltres, les filles i netes d'aquelles dones que, estacades al fang, en les esquenes corbades, en la pell cremada pel sol, la sal i el patiment, van canviar la fisonomia del nostre Delta. Nosaltres, les filles i netes d'aquelles dones emprenedores que, malgrat no saber de lletra, portaven botigues i comerços. Nosaltres, les filles i netes de les dones que, amb pocs recursos, tiraven endavant famílies. Totes elles, en la seva força i sabers ancestrals, van contribuir a tenir la societat que avui tenim. Elles ens van deixar un gran llegat, un esperit fort que ens fa seguir endavant i mai ningú no ens podrà traure. Les dones del Delta, les d'abans i les que han vingut de nou a eixamplar les nostres famílies, volem ser les agents del canvi per fer un poble i unes generacions millors. Les dones de Deltebre som també les que no hi són,
Som les assassinades, som les preses, som les que s'han quedat als conflictes armats, a les fronteres, a la mar Mediterrània i a totes les mars. Som les humillades i les vexades. Som les que lluiten per trencar esclavatges, per no ser sumisses, callades, quietes i fràgils, sinó soberbes, empoderades i solidàries. Som manes i no mos oblidem d'on venim. La pandèmia de la Covid-19 ha posat un cop més i de forma especialment punyent les greus discriminacions que la nostra societat encara exercís sistemàticament sobre nosaltres, les dones. Durant el confinament, érem majoritàriament nosaltres les persones que ens ocupàvem de manera principal o en exclusiva de les tasques domèstiques. Tot i que la nostra presència en les ocupacions de primera línia era majoritària, en la producció d'aliments, en cadenes de producció industrial i artesà, en la venda de productes bàsics, en personal de neteja, en personal de serveis socials, en personal de residències per a gent gran i personal sanitari i farmacèutic. Els hàbits patriarcals en la distribució dels usos del temps, en les tasques per al sosteniment de la vida, no han significat una corresponsabilitat. Els estereotips encara són ben arrelats en l'imaginari dels homes. Les dones continuem dedicant entre 2 i 3 cops més de temps a les tasques domèstiques i de cura. I això va en detriment de la nostra carrera professional i del nostre temps de lleure i de formació, que hauria de ser exactament igual d'important que el dels homes. I a més, minva la nostra salut i el nostre benestar. L'actual pandèmia de la Covid-19, a més de crisi sanitària, està greujant la crisi política, social, laboral i de drets civils. Ha posat de manifest l'escassa protecció social del sector primari, del sistema de cures i de sostenibilitat de la vida, desvaloritzat a tots els nivells pel fet que qui el portem a terme som dones. Volem pobles i comunitats que acompanyen tots els cicles de les nostres vides i en tinguin cura. Les dones grans, per la seva saviesa i suport, mereixen tots els drets per assolir un envelliment digne i en efectes i en agraïments. Volem pensions dignes i igualitàries per a totes, en ple reconeixement dels treballs de cures, de les feines agràries, ramaderes i pesqueres, i xarxes comunitàries i autogestionades de cures. També volem una societat que permeti que les dones joves accedeixin al treball remunerat digne i que puguin desenvolupar projectes en vida en futur. És també el moment de recordar que durant el confinament se va greujar manifestament la situació de tensió derivada de totes les formes de violència masclistes, a conseqüència de la convivència obligada i continuada de les dones amb els seus agressors. Homes que, per a perpetuar privilegis, emprenen la força, encara que això sigui la més vergonyosa violació dels drets humans. Les persones que formem el Consell Municipal de Dones de Deltebre continuarem lluitant per aconseguir una societat totalment equitativa i inclusiva per a les dones, perquè a cap espai de relació social se mos rebutge si no tenim l'aspecte o la imatge normativa i farem front a qualsevol llei que no reconegui plenament els nostres drets. Cal lluitar perquè aquesta crisi no suposa un pas enrere en cap dels avanços socials que els darrers anys hem assolit. La igualtat de tots els drets humans de les dones en relació amb els homes. El dret al treball, a una corresponsabilitat afectiva i paritària, drets sexuals i reproductius, dret a la igualtat en la presa de decisions, dret a la salut, a una societat lliure de violències masclistes. Totes les institucions i agents socials han d'esmerar-se perquè més que mai s'incorpora la mirada de gènere interseccional en les polítiques públiques i en l'aplicació de tots els projectes de recuperació i protecció social que caldrà desplegar els anys vinents. Nosaltres, les hereves de les dones de fang, denunciem la passivitat i inacció dels organismes i institucions davant la regressió del Delta de l'Ebre i l'emergència climàtica que atempta greument contra les bases socioeconòmiques i la supervivència de cada vida única, biològica i sociocultural de les persones i de cada ésser viu del nostre delta. Denunciem la invisibilització i la desvaloració dels processos de sosteniment de la vida i dels cicles naturals de la Terra. Les activitats del sosteniment de vida han estat considerades de segon ordre, però les dones sabem que això no és cert. La proximitat i l'amor cap a l'objecte de cura proporciona el desenvolupament dels sentiments de solidaritat i de joia de viure. Per aquesta raó, les dones, com a gestores del consum i com a promotores dels conductes que faciliten l'adaptació del sistema humà al medi ambient, ne som expertes. Les dones, que donem i estimem la vida, alcem el nostre crit i demanem a totes les dones del Delta que ens unim per a recuperar maternalment la vida. Recuperem la força de les dones,
Som coneixedores, usuàries, afectades, productores i consumidores de recursos naturals. Som expertes en valors comunitaris. Fem-los servir per a un desenvolupament sostenible i per a defensar la nostra delta. Si estimem a qui cuidem, estimem i cuidem la nostra delta, perquè nosaltres som delta. I fem sentir la nostra veu. Juntes som més i més fortes. Passo la paraula a l'alcalde del Deltebre, Lluís Soler. Moltes gràcies, Cristina, per la lectura d'un manifest fet en veu de dona, però fet també des de l'essència de la dona del Delta, promogut pel Consell Municipal de Dones de Deltebre. Aquí jo vull donar un fort agraïment com a alcalde per la feina que estan fent, pel treball que estan fent visionant totes aquelles accions que des del municipi de Deltebre podem tirar endavant per a fer una societat més justa, però també molt més igualitària. I personificant també a les paraules que abans feia referència la doctora Rosa Queralt i delegada del Consell de Dones, o la mateixa regidora d'Igualtat i Gènere, Anna Jiménez. Així com també agrair a les diferents participants, a Olga Pérez, a Carme Franc, a Eli la Patroneta i a les diferents representants dels centres educatius que mos han ajudat i mos ajuden a commemorar este 8 de març de forma diferent al municipi de Deltebre. Estem aquí, estem a la plaça de les Dones, allí on ara fa un any, tal dia com avui, el passat 8 de març, celebràvem l'últim acte com a Ajuntament de Deltebre, l'últim acte multitudinari en moltíssima gent que venien a conèixer com se dignificava el principal espai d'entrada del nostre municipi, del nostre casc urbà. I es feia a través de la il·lustració d'unes dones que representen, en part, la identitat de la dona de Deltebre, de la dona del Delta. Ideades per Cristina Jobs, per la nostra talent femení, no? La nostra escultora Cristina Jobs, que mos ha dignificat l'entrada principal del nostre casc urbà. Un any després, al mateix dia, ens trobem aquí també, en Cristina, en Anna Jiménez, commemorant el Dia Internacional de les Dones des del Delta, des del cor i la capitalitat del Delta. I ho fem en unes circumstàncies molt diferents. Passem de l'acte multitudinari de donar la benvinguda a les dones de fang a un acte telemàtic, però que també en la màxima expressió reivindicativa per dir que la veu de la dona, la veu de la dona de Deltebre i del Delta, necessita avançar en igualtat de condicions. I això és l'objectiu i la premissa que també ens ocupa com a Ajuntament de Deltebre. Perquè en la força i la visió i el dia a dia del nostre municipi se construeix en base a la persistència i l'esforç de les nostres dones, de les dones de fang, de les dones del Delta, de les dones que cada dia ens donen llum i força per avançar com a municipi. Vivim en uns moments on el pas de lo físic a tot l'àmbit telemàtic s'ha convertit en una normalitat, cosa que anys enrere pensàvem que això no podia ser. Però també vivim en uns moments de màxima emergència. I no només l'emergència climàtica que mos fa estar alerta de tot, sinó en la màxima emergència en l'àmbit sanitari, però també en l'àmbit del nostre Delta. En l'àmbit del nostre Delta, en una necessitat de regulació de lo que és diferent a lo que ens volen fer, que és una incorporació al domini públic d'aquell esforç que suma els esforços de tanta i tanta gent dels nostres avantpassats i que volen que la línia de costa retrocedisca en lo que s'anomena un retrocés amortiguat i natural. Això no ho volem permetre. I no ho volem permetre pels nostres avantpassats. Però avui, Dia Internacional de les Dones, tampoc podem dir que no ho volem permetre en nom de tantes i tantes dones que dins dels Camps d'Arròs, que dins de la força, conjuntament també amb homes, van fer del nostre Delta l'espai actual de resiliència, l'espai actual de força i l'espai actual que mos ha de fer mantindre que tots i totes junts i juntes, avui 8 de març, mos enfortiguéssim en dues qüestions. Lo Delta com a base, la veu de la dona com a força. Gràcies, futur i oportunitats. I en tot cas, per a cloure aquest acte d'este